On has estat? He estat a la Universitat d'Estocolm, a Suècia. Quin ha estat l'objectiu de l'estada? El meu objectiu ha estat, seguint el pla estratègic 25 anys de la universitat, el tema de la responsabilitat social. Volia veure de quina manera en un país nòrdic es treballa la responsabilitat social, des de quines vessants, de quina manera es retorna a la societat, als recursos humans, una miqueta a veure tota aquesta opció de la responsabilitat social, bueno, com la porten a terme ja. Com vas preparar la teva estada? Doncs mira, vaig fer-ho de dues maneres diferents. D'una banda, ja feia temps que m'interessava poder fer un Erasmus. Aleshores, en primer lloc, vaig anar a l'Erasmus Talk que es va fer. Em vaig posar en contacte amb algunes a l'Erasmus Talk que s'havia fet l'any anterior, clar. I vaig posar-me en contacte amb algunes de les companyes que ja ho havien fet per saber quines eren doncs, els principals punts a tenir en compte, els principals avantatges o desavantatges. Després em vaig posar en contacte amb algunes universitats, una d'elles, la Universitat d'Estocolm, amb la cap del departament d'aquesta universitat, i amb ella conjuntament vam estar preparant tota l'estada. Quines activitats de l'estada destacaries? Doncs principalment en destacaria dues. D'una banda, vaig tenir una entrevista amb unes estudiants de la Facultat de Dret que s'havien presentat voluntàries en el mes de setembre-octubre del 2015, que a Estocolm va tenir una allau de refugiats. Aleshores, elles es van, com a voluntàries, van tenir la idea d'anar a presentar amb aquests refugiats tots els seus drets i deures en el moment en què arribaven al país. No? Els hi van anar a presentar les lleis, els hi van anar a presentar les normes, com emplenar un document, a on presentar-lo, i vaig tenir doncs, una entrevista amb elles que va ser molt interessant. D'altra banda, una altra activitat que vaig fer que em va agradar molt va ser durant tot un dia assistir a la sessió de benvinguda que feia la Universitat d'Estocolm a totes les noves incorporacions d'aquell curs acadèmic a la universitat, conjuntament PAS i PDI. Va ser força interessant. Què és el que més t'ha sorprès? M'ha sorprès la mentalitat de l'estudiant, m'ha sorprès la mentalitat del poble suec. És una mentalitat molt enfocada en l'autoresponsabilitat, molt enfocada en transmetre els seus valors, les seves creences, i molt compromesos amb aquests valors. Aquesta mentalitat m'ha agradat molt i alhora m'ha sorprès. Quins consells donaries al pas que estigui preparant l'estada? Jo animaria a qualsevol del pas que estem aquí treballant a presentar-se a una plaça d'Erasmus, perquè realment és molt interessant. En primer lloc, que anessin a les xerrades de l'Erasmus Talk, val la pena, perquè a partir d'allà tenim contacte amb les diferents companyes i companys que ens poden orientar molt bé, i d'altra banda, no desanimar-se. Preparar-se molt bé l'estada prèviament, tant el que és el que es vulgui fer dins de la universitat com el que es vulgui fer a fora. Tenir-ho tot molt ben organitzat, perquè una setmana passa molt ràpid i si vols fer coses val la pena tenir-les ja prèviament molt ben planificades.